El tram em porta on vull anar. 10 anys del nou tramvia de Barcelona. Barcelona, Montpeller, Portland, Shenyang o Sydney són algunes de les ciutats que en els últims anys s'han sumat al club de ciutats amb tramvia i han recuperat un mitjà modern i transformador. Un mitjà que ens porta cap a unes ciutats més agradables i dinàmiques, on viure de manera intel·ligent i sostenible. Coneixes el tram? Saps què el fa atractiu per a tantes ciutats? El tramvia modern com el que tenim a Barcelona és molt més que un transport, perquè millora la ciutat en 4 aspectes molt importants. La xarxa de transports, però també els espais urbans, l'impacte ambiental i la cohesió social. I és que el tramvia d'avui no té res a veure amb els primers tramvies estirats per cavalls a la Barcelona de 1872. Tot un luxe reservat a la burgesia que s'anava a banyar a la Barceloneta. El tram com el coneixem avui és un tramvia modern 100% integrat a la ciutat. Una resposta als reptes de Barcelona i de les ciutats del segle XXI que pren el millor del metro, rapidesa i capacitat, i el millor del bus, accessibilitat i viatjar en superfície. I quins són aquests reptes? En els últims 50 anys, les ciutats i la circulació d'automòbils ha crescut de manera explosiva. Congestió, sorolls, llargues esperes. El cotxe s'ha apoderat de les ciutats i en bona part és responsable de la contaminació, la degradació dels carrers, el comerç i els problemes de salut de les persones. Sabies que a Barcelona hi ha fins a 6 vegades més de vehicles per quilòmetre quadrat que a Madrid, Londres o Berlín? I que el nivell de contaminants a l'aire supera els límits permesos per la Unió Europea? Què fan les grans ciutats davant d'aquests problemes? Prenen decisions intel·ligents. Viena, Amsterdam o Zúrich són ciutats sostenibles que mai han abandonat el tramvia. En la majoria d'aquestes xarxes històriques, però, el tramvia comparteix calçada amb la resta de vehicles i això el fa més lent. Les ciutats com Barcelona que han decidit recuperar el tramvia ho han fet de manera diferent. Han apostat pel tramvia en plataforma pròpia, de manera que no l'afecten ni el trànsit ni els embussos. I és que disposar d'un espai propi ha estat una solució molt intel·ligent i atractiva per al nou tramvia, perquè li permet guanyar velocitat i capacitat i cobrir la gran diferència de demanda que hi ha entre una línia d'autobusos normal i el metro. Aquest és el tramvia que tenim des de fa 10 anys als 9 municipis de les xarxes Trambaix i Trambesòs. Però què hem aconseguit en aquests 10 anys? Més de 5 milions d'automobilistes s'han passat al tram i l'han consolidat com a una alternativa clara al cotxe. Gràcies a això hem estalviat fins a 22.000 tones de CO2 i tenim un aire més net i respirable. S'han urbanitzat més de 800.000 metres quadrats, 6 vegades l'estadi de Montjuïc, transformant avingudes com la d'Esplugues o la Diagonal en espais dinàmics, verds i còmodes. I socialment, el tram ha apropat i cohesionat barris gràcies a noves connexions a la Mina i al Besòs o salvant barreres que dividien municipis com Cornellà. Per tot això, podem dir que el tram és una de les inversions públiques socialment més rendibles dels últims anys. Més de 200 milions de viatgers ja han connectat amb el tram. Si el tram ha aconseguit això en 10 anys, t'imagines on pot portar-nos en el futur? El tram em porta on vull anar.